Com que hi ha coses que no fa el govern de la Generalitat, les haurà de fer força Catalunya. Ara ja sabem que el nostre govern ha endegat una campanya per tal que aquest estiu els turistes espanyols visitin la nostra nació. Molt bé i perfecte. I no serem pas nosaltres els que posem pals a les rodes a que el nostre sector turístic es guanyi la vida amb turistes espanyols o d'allà on sigui. Però coneixent la mentalitat rojigualda, no creiem que acullin la campanya del nostre govern amb els braços oberts i desitgin fervorosament visitar Catalunya. Més aviat, una gran majoria hi veuran la possibilitat de venjar-se en forma de càstig i no trepitjar Catalunya. Faran boicot a Catalunya per voler la independència. Ja els coneixeu. Convé que cada vegada més els catalans acceptem aquest estat de guerra encobert. Com més amables vulguem ser, més ganes de perjudicar-nos tindran. En la nostra cordialitat, ells hi veuen hipocresia. Ha estat sempre així, i aquest fet no el canviarà ni una campanya publicitària ni 1 milió de campanyes publicitàries. Per tant, anem-nos formant en la mentalitat que només ens tenim a nosaltres mateixos en aquestes situacions. I siguem també els primers en ajudar-nos a nosaltres mateixos. Per això, aquest estiu, el millor turisme que pot tenir Catalunya serà el dels catalans. Gaudim, doncs, de les nostres comarques i gaudim també de la nostra capital.